La Coral L'Amarant de Bigues ha estat una de les 6 que han participat aquest diumenge a la 31a edició de la trobada de corals de la Vall del Tenes, que s'ha fet al Centre Cívic de Riells al Fai. En una sala d'actes plena, corals de tota la vall han demostrat la bona salut del cant coral. Les actuacions han començat amb el Cor Jove de Riells al Fai i han continuat amb la Coral de Santa Eulàlia de Ronçana, que ha interpretat temes clàssics del Nadal, però ha obert el foc amb una Nadala tradicional argentina. La trobada també havia de comptar amb l'actuació d'una coral de fora de la Vall del Tenes, l'O Lliri de l'Ametlla, però per una indisposició del seu director no hi han pogut assistir.